Escolta. Hola, reina. Que no hi ha ningú? Que no és avui el dijous gras? Que no comença avui el carnaval? Que no en rep ningú? Però d'on surts? Com? De veritat, que no saps què passa? Aviam. I què fas sense mascareta? Mascareta? Escolta, que és que he estat un any desconnectat. No he fet res, només he descansat. On has estat posat tot aquest any, de veritat? Descansant. Sóc un rei. Jo. Doncs jo vinc de les profunditats marines. Ah. I se m'han enganxat tot de plàstics i mascaretes per tot arreu. La merda de plàstics. Té, posa't la mascareta. Ah. Vinga, va. Que s'acaba el món, eh? Vinc un rei tot ple de republicans aquí. Va, ja me la poso, va. Vinga. Ja veig que t'ho hauré d'explicar tot. Comença. Doncs mira, fa un any va venir un virus que en diuen un nom molt estrany. La Covid-19. Covid-19. I amb això de la globalització s'ha escampat per tot el món mundial. Ah, això vol dir que no hi haurà carnaval? Més o menys, home, no serà ben bé així tampoc. Aviam, explica'm. Posa'm el corrent, que m'estic posant una mica nerviós. Doncs mira, els científics, que ara en diuen epidemiòlegs. El que has dit tu. Ens diuen que ens hem de relacionar només amb el nostre grup bombolla. Doncs aquí no hi ha ningú. I això vol dir que hem de reduir els contactes socials. Doncs no ha vingut ningú. I que tothom que pugui hauria de treballar des de casa. I d'això en diuen teletreball. Teletreball? És que m'estàs dient que estan treballant a casa? No l'han de fotre ni l'ou, com jo. A més, ens hem de rentar les mans amb sabó, ben netes, per aquí, ben netes. M'haig de treure els guants de rei, jo. Anem a banyar. Hem de mantenir les distàncies. Cap allà, tira cap allà. Vale. Aquí estic bé? Aquí estàs bé. Molt bé. I a més, hem de fer que corri l'aire. Hem de ventilar, que corri l'aire. Corre, aire, corre, corre. Alguna cosa més que tingui que saber? Fins aquí. De les mascaretes, no van a les mascaretes venecianes i aquesta vaga restoltes? Ui, les mascaretes. Ja, això sí que és un bon embolic. Ah, sí? Mira, t'ho explico. Aviam. N'hi ha unes que són de roba, amb dibuixets i molt boniques, però diuen que no serveixen quasi bé per res. Després hi han les quirúrgiques. El que passa que qui les porta no els protegeix. Després hi han les FP2. Un moment. Això de FP2 no era una cosa d'estudis? Jo com sóc rei ja saps que no fem falta, però... Ah, no, que ara en diuen mòduls, oi? Sí. Doncs a més de les FP2, encara hi ha les FP3. Ué. Que jo crec que aquestes te les poses i al mateix moment et mores ofegat. Bé, però jo puc portar aquesta que és de rei, oi? Com la teva, que és de reina. Exacte. Doncs bé, i què farem ara, aleshores? Ja estem protegits, ja estem distanciats, no ens ha tret ningú. Què hem de fer? Doncs ara ens tocarà fer un carnaval una mica adaptat. No una mica adaptat. No podrem fer el carnaval com cada any. Algunes coses es podran fer més o menys adaptades, però d'altres no es podran fer. Ara... Bueno, però mano jo igualment, no? Sí. Vale, doncs si mano jo, ara en parlem. Ui, mira què tinc aquí. Què t'has trobat? El programa d'actes del Carnestoltes 2021. Ah, i què hi diu aquí? Aviam. A veure. Aviam, anem a veure com queda això. Aviam què diu. El dijous 11 de febrer, a les 6 de la tarda, arribada del rei Carnestoltes, o sigui, ara mateix, inicia el carnaval. I a partir d'ara, representa que les normes les poso jo. Bé, si la reina em deixa. El rei i la reina de Carnestoltes us fem una proposta! Nenes i nens, mares i pares, famílies en general, àvies, avis, tothom de Vilassar, remeneu pels armaris i busqueu aquella roba que cada vegada que us poseu penseu: ui, sembla que vagi disfressat! Doncs això és el que us heu de posar
perquè us heu de disfressar. Heu de buscar perruques que porteu i que tingueu, fer-vos pentinats divertits, maquillar-vos i posar-vos rímel i pintallavis. I amb tot això, des d'avui fins al 17 de febrer, podeu enviar les vostres fotos disfressats a l'adreça de correu electrònic carnaval@vilassadamar.cat i participareu en el sorteig d'una panera de productes de proximitat. Proximitat, eh? Recalquem això, proximitat. Ni a AliExpresses, no? Ni a Ali coses d'aquestes rares, no? Ni Amazons, no, no. D'aquí, de proximitat, eh? Aquest correu electrònic és important, no pot sobrepassar les 10 megas, val? I el simple fet de canviar aquest correu implica el consentiment de la publicació de les fotos a les xarxes socials municipals. Si voleu, hi podeu consultar més informació. Després de fer-vos la foto, us poseu una música ben bailonga i a moure l'esquelet. Tenim més de 650 músculs a tot el cos. Els heu de moure tots, la cara fent ganyotes, heu de moure els braços, els malucs i les cames. I a passar-vos-ho molt bé! Dissabte 13, a les 11 del migdia, podrem veure l'audiovisual del Carnestoltes del Tirobi, que ens permetrà recordar com gaudien d'aquesta celebració en altres anys. Per cert, com ho ha dit la reina, aprofiteu tots els dies aquests per disfressar-vos i aneu pel carrer saludant-vos, que el Tirobi estarà molt content de veure tot això. El mateix dissabte 13, a les 6 de la tarda, sentint-ho molt, però no tindrem la rua de comparses del carnaval. No! Però sí que tindrem el tradicional pregó, aquest cop virtual. I tant! I encara que hagi estat un any de pandèmia, que tot giri al voltant del Covid-19, hi ha molts temes per poder esprémer. Perquè el que m'he donat compte és que quan us deixo sols un anyet, no feu res gens bé. I no sé jo, això de la separació de poders no funciona bé, L'endemà, el diumenge 14 de febrer a les 12 del migdia, tampoc tindrem l'espectacle infantil del Firobi. Però sí que podrem fer el parlament del 44è Carnestoltes de Firobi. I com tot el que comença s'acaba, el dimecres de cendra arribarà l'enterrament de la sardina i la vella quaresma. Donarà pas a les 7 setmanes d'aquestes horroroses d'abstinència, de juni, estratós. Bé, més o menys com està confinat però a sobre amb mala llet. Si algú encara té ànims, es pot descarrar la vella quaresma i colorejar-la a través també de les xarxes municipals. Para el carro, rei! Que tot just ara comença el carnaval i per carnaval tot s'hi val. I dijous, llarder, una bona botifarra em menjaré! Ah, fixa't! Per cert, no ens oblidem dels nens i les nenes. Haurem de seguir totes les consignes que els estan demanant els seus professors a l'escola. I aquest avís no només va pels nens i les nenes, sinó també pels pares, mares i tots els que vulguem fer un Carnestoltes el més divertit possible. Doncs, visca el carnaval! Molta salut per tots i disfrutem-ho com mai! Sí! Visca el Carnestoltes 2021! I molta salut per tothom! Exacte!